Anem a veure a continuació com podem organitzar millor els nostres projectes en Unity, com podem estructurar-ho millor, i també veurem com podem crear un petit menú que ens permeti aturar el joc i reiniciar el joc. Primer, anem a entendre una miqueta on estem. Jo aquí el que tinc és un petit joc molt senzill, en el qual jo simplement em moc i quan atrapo una cherry doncs desapareix. Si ara mateix el que vull és que l'atrapar la cherry m'augmenti el comptador d'aquí dalt, doncs com ho hauríem de fer? Jo aquí tinc les meves cherries i les he creat com a diferents prefabs, tenen el seu script, i el seu script ara mateix l'únic que fa és dir que quan hi ha una col·lisió, si col·lisiona amb el player, doncs destrueixi amb ell mateix. Clar, ara a més de fer això, el que vull és que m'augmenti el comptador d'aquí de la cherry. I per fer això, doncs, he d'aconseguir accedir fins al text que tenim aquí. Per accedir al text, doncs, la forma més senzilla seria crear aquí un serialized file el farem private del tipus text mesh, però no ens apareix perquè hem de fer aquí el using text mesh pro. Perfecte, ara sí, mesh pro UGUI, que això serà la puntuació. Jo ja ara aquí li vinculem aquesta puntuació. D'acord? Aquí tenim el nostre prefab, aquí tinc la cherry i fixeu-vos que si l'intento vincular a la puntuació no em deixa. Per què no em deixa? Bueno, perquè això és un prefab. Si me'n vaig en la instància, sí que li puc vincular. Fixeu-vos, jo aquí puc vincular-li, però en el que seria el prefab no. Això és un rotllo, és un problema. Per què? Doncs perquè si jo creo nous ítems cherry de forma dinàmica o els afegeixo directament per aquí, jo no vull tenir que anar fent tot això. Anem a veure si per aquí funciona. Si ho fem d'aquesta manera anem a comprovar a veure si això funciona, perquè l'únic que hauríem de fer seria accedir a la puntuació, punt text, i clar, aquí quina puntuació li poso? Si jo li poso 5 i li concadeno strings, què tindrem? Doncs tindrem que cada vegada que l'usuari faci una col·lisió, la seva puntuació passarà a ser 5. Jo no vull això realment, jo el que vull és que m'augmenti la puntuació. Jo li donem per aquí al play i em poso 5, perfecte, però després continua sent 5. Com ho puc fer per augmentar? Clar, ja aquí hauríem d'anar i transformar això a un valor enter. Input parse aquest text d'aquí i li concadenes 5, posarem entre parèntesis per indicar que jo això ho vull augmentar. I ara en teoria sí, però fixeu-vos que queda bastant lleig. I això és perquè estic fent diverses coses aquí lletges. Primer, des del que seria un cherry, un prefab d'un cherry, estic intentant accedir al que seria un canvas. Per tant, no té gaire sentit que jo des d'aquí pugui accedir directament al canvas. I per una altra banda és perquè estic intentant modificar el que seria uns estats generals, les estadístiques generals, com és per exemple el número de punts que té l'usuari, i no té molt sentit que això ho pugui fer el cherry tampoc. Anem a veure com ho solucionem. Primer el que farem serà crear un controlador per al propi canvas. Primer anem a comprovar a veure si això funciona. Sí que va, però tot i que funciona no és el que més ens agrada i d'aquesta forma és molt escalable, poc escalable. Anem a crear un controlador per al propi canvas, amb l'objectiu que jo no tingui que accedir des d'aquí directament, sinó que s'encarregui d'aquell controlador d'accedir a l'element, ja que, escolta, Canvas, tu tens tots aquests elements aquí, doncs tu t'encarregaràs de controlar-los. Aquí ens anem als nostres scripts i anem a crear un nou script que li podem dir, doncs,
Canvas Manager, ja que s'encarregarà de controlar el canvas. L'obrim i què voldrem tenir aquí? Doncs bàsicament el que teníem aquí abans del Cherry, vale? Que de vinculació al TextMesh Pro, la tindrem aquí en el canvas. A més, li afegirem, ara vaig a treure això, i vale, aquí ens dona error perquè recordeu que em falta el using, així que posaria el using aquí, i anem a afegir-li també una funció que sigui l'encarregada d'actualitzar la puntuació que es mostri aquí dins. Vale, doncs vinga, public void, update, cherry, points. Que rebi aquí els points i que els actualitzi. Vale? L'únic que farà serà doncs, accedir a puntuació, .text, igual als points que... points i l'ISO. Bueno, això és per transformar-ho a string. Vale? El canvas, de moment, l'únic que s'encarrega és de fer això. No s'encarregarà ell de controlar quants punts tenia, perquè no té sentit que ho faci el canvas. No? Aquesta part d'aquí, que és la d'incrementar la puntuació, qui s'encarrega? Vaig a comentar això. Qui s'hauria d'encarregar? Doncs de moment anem a fer que s'encarregui el Game Manager. El Game Manager vull que sigui l'encarregat d'augmentar la puntuació i de dir-li al Canvas Manager, escolta, tu actualitza't la puntuació. Val? Per tant, si això he de parlar amb el Canvas, ja li ha de dir el Canvas actualitza, d'alguna forma necessitem tenir accés amb ell. Així que anem a fer aquí un serialize file, private, Canvas Manager, que ens dona una opció ell. Vale? I ara, com que hem fet això, importantíssim serà que quan vinguem aquí li vinculem. Què vol dir? Que vaig al Game Manager, el Game Manager, aquest objecte aquí, Game Manager, si no l'heu creat, doncs el creo, li vinculo al meu script Game Manager i fixeu-vos que aquí m'ha aparegut Canvas Manager, que diu que no té res, doncs anem a vincular-li al propi Canvas. Perfecte. Què més necessitem? Doncs d'aquí, vaig a treure això, si necessitem més endavant Start Update ja ho farem servir. Aquí voldrem una funció que sigui la que la Cherry sigui capaç de cridar. No? Cada cop que l'usuari pilli una Cherry, jo vull que la Cherry cridi a una funció d'aquí del Game Manager i li digui, escolta, m'han fet un hit. Vale? O, bueno, podem dir com vulguem. I què s'hauria d'encarregar aquesta? Doncs aquest sí que serà l'encarregat de mantenir el número de puntuació que tingui i a més dir-li al Canvas Manager, escolta, actualitza la puntuació. Per tant, com que això s'ha de... Això s'ha d'encarregar de mantenir la puntuació, doncs creem per aquí una private, in total punts, que siguin 0. I cada cop que hi hagi un hit farem que total punts me l'actualitzi en 5 punts i ara m'aniré al meu Canvas Manager i diré, escolta, Canvas Manager, aquí necessitarem alguna funció que sigui l'encarregada d'actualitzar els punts, perquè no l'hem creat, no? Sí que l'hem creat. Sí que l'hem creat, es diu Update Cherry Points. Perfecte, doncs em vaig aquí a Canvas Manager i li dic Update Cherry Points, amb què? Amb els totals de punts que jo tinc. Vale, per tant, cada cop que algú en el Game Manager li digui hit cherry, doncs augmentarà, mantindrà el número de punts i actualitzarà els punts allà. Ara, quin problema tinc? Des de Cherry Manager, com accedeixo al Game Manager? Vale? Com hi puc accedir? Una de les opcions seria doncs, fer el serialize file de Game Manager, no? I vincular-hi el Game Manager des d'aquí. Vale? Però ja hem vist que afegir un serialize file al que seria un prefab no és una bona idea. Perquè haurem d'anar-li vinculant manualment, és el que hem vist a l'inici de tot. Llavors, quina alternativa tenim? Com que a Game Manager només tindrem un, el que farem serà convertir-lo en el que s'anomena un singleton, que serà crear una instància perquè estigui accessible des de qualsevol altre Game Object i que sigui accessible en qualsevol moment. De forma que si jo accedeixo amb ell en qualsevol moment pugui cridar
directament a qualsevol funció que jo tingui definida aquí. I anem a veure, com es fa això? Doncs és molt senzill, l'únic que necessitem és nosaltres aquí definir un atribut. El truco del mandruco està en definir aquí un atribut públic del tipus estàtic que sigui del mateix tipus que és el Game Manager, és a dir, que sigui el tipus Game Manager, i li donem un nom, doncs instance. Fixeu que això és un atribut més d'ell mateix, d'ell tipus. I ara, en la funció awake, awake és un mètode que es crida abans de l'start, doncs en l'awake li direm que si aquesta variable instance no està inicialitzada, és a dir, si no hi ha ninguna instància, ninguna variable instance encara creada, instance vull que sigui ell mateix. Aquest és el truco, de forma que instance serà una instància d'ell mateix. I ara això què em permet? Doncs aquí el que em permet és que jo ara des de Cherry Manager, cada cop que es cridi, que hi hagi la col·lisió, podré fer un Game Manager .instance. Ara he accedit a la variable instance, que és una referència a ell mateix, i com que ja està inicialitzat, ara aquí puc cridar a la funció que li he dit hitCherry. I si això, doncs cridaria a hitCherry vindria aquí, actualitzaria el número de punts, els punts es mantindran en el Game Manager, serà encarregat, i actualitzaria el número de punts que es mostren en el canvas. Per tant, fixeu-vos que la idea és que ara funcioni exactament igual, però què hem aconseguit? Hem aconseguit que Game Manager s'encarregui de gestionar-ho tot, és a dir, és el punt, el nexe d'unió entre els diferents game components, els game objects. De forma que anem a donar-li el play, a veure si funciona igual. Tinc un error, a veure què em diu. Que aquí en el canvas no li hem vinculat el text. Aquí, text.c. Vinga, ara sí. Anem a donar-hi el play. I comprovem. Ara sí que funciona perfectament. Anem a afegir alguna funcionalitat més. En aquest cas, ja seria en el nostre canvas, anem a afegir-li aquí un botó que sigui encarregat d'aturar. El que voldrem serà crear el botó pausa i un botó de restart. Aquest serà el botó pause, que l'únic que tindrà serà un text a dins que contindrà això. Un cop tinc creat el botó, com puc afegir-li jo un esdeveniment, un evento? Doncs molt fàcil, fixeu-vos que en el botó té aquí de baix on clic, i aquí el que li podrem vincular serà un evento. L'evento està definit dintre, evidentment, d'un script, i en el nostre cas l'script que utilitzarem per definir l'evento serà el Canvas Manager, perquè és el que té sentit. Això estem dintre d'un canvas, per tant, Canvas Manager s'encarrega de tenir definides aquestes coses. Anem a definir aquí el nostre evento que sigui click pause. Vinga, public void click pausa. Vinga, click pausa. Quan clico a pausa, com podem aturar-ho? Doncs per aturar el joc el que podem utilitzar és el timescale i posar-ho a 0. Si posem a 0 vol dir que res no avança el temps d'execució i per tant queda tot a 0. I ara com li vinculo jo la funció click pausa en el botó click? Doncs com hem vist fa un moment, aquí teníem l'onClick. A veure si ara ens deixa modificar això. Cliquem al botó més. Que té dos. I què li vinculem aquí? El que li vinculem és el Canvas, perquè és qui té la funció. El Canvas té el Canvas Manager i dintre del Canvas Manager té el click pausa. Així que anem a executar-ho i anem a comprovar a veure si s'atura.
Vinga, tinc això que es mou, clico aquí i s'atura. Vale? Ara què anem a fer? Doncs anem a fer que a més de que s'aturi ens mostri un menú en el qual jo pugui donar-li a restart. Vale? Doncs vinga, perquè se'ns mostri el menú anem aquí al menú. Bueno, primer aquest botó d'aquí anem a col·locar-lo una mica maco a la dreta, vale, i fer-lo una mica més petitet. Okay. I el menú. Aquí tenim el menú superior, doncs anem a crear un altre panel, no, image no, un altre panel que sigui menú pausa, vale, i el menú pausa serà un panel que no fa falta que ocupi tot això, només vull que m'ocupi una miqueta. Aquí recordeu que puc canviar-li el color en aquest menú, o podeu afegir-li un botó, una imatge de fons, i això si vull més o menys opacitat, etc. Vale, anem aquí, anem a afegir-li un botó, bueno, primer un text que ens informi una miqueta de què estem fent. Menú pausa. No és. I afegim un botó, que aquest serà el botó de restart. No, això, agafa aquí el botó. Vale, vinga, aquí encara com que no tenim definida la funció, no m'apareix, no farem res, anem aquí a crear la funció de public void, click, bueno, restart, jo li he dit restart, però en aquest cas restart seria per resetejar-ho, això seria resum. I anem a canviar-li el nom també, perquè aquí he posat button, tal qual, button resum. Sí, he posat button pausa, button resum, vale, ara anem aquí, i on click resume, què farà? Doncs farà time scale igual a UF. Vale, però clar, ara necessitem alguna més que facin aquestes dues funcions. En concret, fixeu-vos que jo el que voldré és que aquest menú inicial no m'aparegui, vull que inicialment estigui ocult i quan cliqui a pausa se'm mostri aquest menú i se'm tregui la pausa. Vale? Al clicar al resum, doncs a l'inrevés, se'm mostri la pausa i se'm tregui aquest menú d'aquí. Vale? Perquè si no ara, quan tingui el play, doncs clar, això em queda per aquí al mig. Clico i s'atura, molt bé, resum. Bueno, que no l'hem vinculat a l'evento. Anem a vincular-li un moment el botó de resum. Això era Canvas i Canvas Manager. Aquí estic veient que sobresurt una mica. Canvas Manager, clic, resum. Perfecte. Vale, doncs el que comentava, anem a veure primer que això funcioni. Funciona, s'atura, resum, torna. Vale, ara anem a fer que es mostrin i s'ocultin entre ells. Evidentment ho farem des del Canvas Manager. Vale? I la forma més senzilla per accedir amb ES seria set file, fem aquí el private game object menu amb botó pausa i el mateix, però això seria per al menú pausa. Vale? Què vull que passi quan es cliqui a pausa? Quan es cliqui a pausa vull que el botó pausa set active false, vale? I el menú pausa
setActive true. Què vol dir el setActive? Doncs el setActive és el que passa quan jo clico, bueno, que sempre trigo una mica aquí a Unity. El setActive és això. Vale? Ara no està actiu, ara està actiu. Per tant, una altra de les coses que vull jo és que en l'Start el menú pausa, bueno, realment el que jo vull és que en l'Start tot això d'aquí, el menú pausa estigui true, perdó, el botó pausa estigui true, el menú pausa estigui false, vale? I també el que voldrem és que el timescale estigui 1. Vale? Per assegurar-se que al carregar-se el Canvas Manager funciona el joc, està el botó de la pausa i està el menú de la pausa està ocult. Vale? I ara l'únic que ens queda és aquí intercanviar-ho, doncs aquí li posarem el true, i aquí li posem el false, li vinculem aquí en el canvas, un és el botó pausa, que és el botó aquest d'aquí, canvas, botó pausa, i l'altre el menú. No. Vinga, li donem el play, vale? Ja tenim inicialment s'oculta, aquí puc aturar-ho, li clico resum i torno. Molt bé. Següent, l'únic que acabarem ara és afegint un botó que el que faci seria reiniciant-se la pantalla. Això serà afegint un altre botó aquí a la pausa, botó que serà el restart. En aquest cas sí. Anem a crear per aquí la funció public void click restart. Vale. I com ho fem per resetejar-ho? Doncs per resetejar-ho el que farem serà hem d'utilitzar l'Essent Manager. Vale? L'Essent Manager per defecte no tenim accés amb ell, hem d'importar-lo per aquí, és using Unity Engine .send manager management, ahí està. I ara sí que ja tenim accés al send manager, perfecte, loadSend, on està loadSend, i aquí què li hem de posar? Aquí li hem de posar o bé el número de l'escena o bé el nom de l'escena. I anem a veure primer com puc saber el nom de l'escena. Com que és la pròpia escena, puc accedir amb ell d'aquesta forma. Dic AscentManager.getActiveAscent actual i li dones el .name. Vale? A més, vale, perfecte. Això perquè sé el nom de l'escena, això és perquè sé que és la pròpia escena, vale? Però si no és la pròpia escena, com puc saber jo el nom de l'escena? Doncs molt fàcil, anem a veure un momentet. Vale, si anem a Ascens, el nom de l'escena és el nom que apareix aquí. I us he dit que també servia amb un número. Vale? El número és, si anem aquí, Build Settings, vale? Apareix el nom de l'escena i la numeració que hi ha aquí. Això ho veurem a properes classes, propers vídeos, quan creem, per exemple, una altra escena per al menú inicial del joc, o, ja més endavant, a altres escenes de diferents pantalles. I acabarem comprovant que això funciona, li donem el play, aturem per aquí, resum, em puc moure per on sigui, aquí m'hauria de canviar-li el nom, ara canviarem, però quan cliquem, que no l'hem vinculat, molt malament. Doncs vinga, anem aquí al botó restart, text, li canviem el nom, restart, i al botó restart li afegirem aquí a l'on clic. Clic restart. Vale. Vinga, ara sí que hauria de funcionar. Vale. El pròxim que farem, doncs el pròxim que veurem a la següent classe serà com podem mantenir informació, els estats del que seria el jugador, entre diferents escenes. Per tant, perquè clar, jo aquí sí clico a restart, veieu que això torna a 0,
em torna a carregar tot, però se me'n va tota la informació, doncs veurem com puc crear un menú inicial, anar per aquell menú inicial i després tornar aquí recuperant informació.